Hola, veus, desenes de persones s'han concentrat pels carrers de Lleida a favor dels drets dels animals i en contra de la caça, el maltractament, abandonament i matança de llebrers, podencs i altres gossos utilitzats per caçar. La capital del Segrià ha estat una de les més de 40 ciutats de tot l'estat que s'han sumat a aquesta manifestació, convocada un any més per la plataforma No a la Caça, NAC. A Lleida s'ha iniciat aquest diumenge a les 12 del migdia a la plaça de la Pau i ha finalitzat al carrer Lluís Companys davant de la delegació territorial del Govern de la Generalitat, on els assistents, molts acompanyats dels seus gossos, han llegit un manifest. Durant el recorregut dels concentrats han cridat consignes com alliberament animal i s'han aturat davant de la delegació de la Federació Catalana de Caça, al carrer Ramon Soldevila, on han cridat caçadors assassins. La plataforma NAC és una associació sense ànim de lucre que pretén conscienciar i promoure el respecte, els interessos individuals i drets dels animals relacionats amb la caça. Per aquest motiu, des de l'any 2010, organitza una manifestació en contra d'aquesta activitat cada febrer, coincidint amb la fi de la temporada de caça amb gossos llebrers.